Molt bona vesprada, molt bona nit. Moltes gràcies a totes i a tots per la seva presència. Excel·lent president, molt excel·lent president de les Corts, membres del govern valencià, secretaris autonòmics i molt especialment molt agraïts perquè hàgim tingut la feliç coincidència de que en el Dia d'Europa tinguem els nostres amics de Sachsen-Anhalt que fa molt de temps, com ja han dit, que tenen una relació especial en la comunitat valenciana. Nosaltres volem tindre una molt bona relació en lànders, en regions europees, perquè, com molt bé dia el president de les Corts, la manera de fer recuperar l'esperit europeista és des de baix, des de l'aliança entre els pobles, les regions i els ciutadans de tota Europa. So good evening, everybody, ladies and gentlemen. Thank you very much for being here, President of the Valencian Parliament. And I'm especially grateful for the happy coincidence to have our friends from Germany, from Sachsen-Anhalt, friends here today. We have a very good relationship with them, as we have already mentioned today, but we also want to have a good relationship with other regions of Europe, like Flanders, because like the President of the Valencian Parliament mentioned himself, we need to have a bottom-up approach towards Europe. Els darrers mesos han sigut mesos ben complicats per a Europa, han sigut mesos de gran dificultat, però afortunadament el país de l'EA ens va donar una gran alegria diumenge passat. The last few months have been very complicated, very difficult for Europe, as we all know, but fortunately Lea's country gave us some happiness last week. Ara és un moment en el que Europa està davant d'una decisió molt important i és tirar endavant en la Unió o anar cap arrere, perquè aturar-se és definitivament anar cap arrere. So Europe is facing a very important decision at the moment, which is whether to move forward or move backwards, because if we stay still, we are definitely moving backwards. Per a nosaltres Europa ha estat sempre l'esperança, Europa ha estat sempre la democràcia, Europa ha estat sempre la civilitat. I per tant, nosaltres no som indiferents i no som neutrals respecte a aquesta qüestió. Nosaltres volem més Europa, millor Europa, una Europa en un pilar social fort que faça d'una vegada recuperar el que és la voluntat europeista de la majoria de ciutadans de tots els països d'Europa. So Europe has always brought hope to us. It has been hope to us. It has meant democracy. It has meant similitude. So we are not indifferent towards it. We are not neutral towards Europe. We want more Europe. We want a better Europe. We want a stronger Europe. And we want to bring back the europeist character in all of us. Nosaltres no vam estar, com a país, els espanyols no vam estar en el moment de la Constitució d'Europa, fa 60 anys. I no vam estar presents perquè a Espanya i ací, a la nostra comunitat, hi havia una dictadura. I per tant som ben conscients que tot el redreçament que s'ha portat en Espanya des de l'any 78 en la Constitució, però abans, el 77, ha estat un procés que sempre ha estat lligat a Europa. La nostra capacitat d'autogovern dels valencians, també la nostra capacitat, per tant, de projectar-nos cap al món, passa necessàriament per Europa. So we are aware that we were not present when the European Union was set up, was composed, because, as you know, it was a time where Spain lived in a dictatorship. We are also aware, though, that the process that Spain has lived since 1978 has been intrinsically linked to the European Union. All this character of self-governing and the character of projecting ourselves outwards, we owe all that to Europe. És una alegria poder comprovar com joves com Ismael i tants joves valencians han estat descobrint el món a través del programa Erasmus, que va ser una gran iniciativa. El que necessitem és que Europa faci més iniciatives, com ara l'Erasmus, i tingui una mirada molt més arrelada en el que són les necessitats que en aquests moments tenen els ciutadans. So I am very happy to get to know that students such as Ismail here today and other young people have
had the opportunity to discover the world through the Erasmus program. It was a great initiative, but we need more programs such as this one. We need these kind of programs to reflect on the needs of the civil population. Europa és la il·lustració, Europa és els grans valors dels que parlava també el president del Parlament. Europa és llibertat, és igualtat, és fraternitat, però Europa, sobretot, també és pau. Fa un moment estava veient un gràfic en el que se demostra com ha evolucionat les guerres a Europa. Només els darrers 60 anys són els que estan en blanc, no hi ha guerres. Per tant, com es pot posar en dubte Europa? So Europe is illustration, Europe is great values, Europe is freedom, is equality, is fraternity, but above all, Europe is peace. I was not long ago looking at a graph of the evolution of wars, and in the last 60 years alone, the graph is blank. So how can anybody question Europe? Però també hem de ser conscients de que hi ha un malestar que recorre Europa, que ha vingut provocat per la crisi econòmica, per la transformació tecnològica, per la por, per la incertesa, per el predomini d'unes polítiques excessivament austeres, per l'enfibliment del model social europeu, per la presència del nou terrorisme. Efectivament, hi ha ombres i cal vèncer les ombres. We are aware that there is a kind of grudge in Europe at the moment. This has been provoked, as we all know, by a number of factors such as the economic crisis, the revolution of the technologies, uncertainty, austerity policies, new terrorism, etc., etc. There are a number of shadows, but we need to fight those shadows. I Europa mai pot perdre els seus valors i per això nosaltres ens sentim concernits en el problema de la immigració. Sabem que Europa no pot ser una fortalesa inhumana i en aquest sentit també volem reconèixer el treball fet per la canciller Merkel i per els països que han fet més per acollir estrangers en moments de gran dificultat. Pensem que la xenofòbia, el racisme, la intolerància és el pitjor càncer que pot tindre Europa. We can't lose the values that we already have. We actually feel a little bit concerned about the immigration issue. We can't become an inhuman fortress. Europe can't be an inhuman fortress. In this sense, we need to thank Chancellor Merkel and the countries who have hosted and who have supported foreign people, because we can't have racism, we can't have intolerance. That is the worst cancer of society. Però ara necessitem un canvi profund de les polítiques. Hi ha que fer més inversions, més polítiques d'inclusió, més polítiques de reequilibri, més polítiques que superen la fractura social. But we need a deep and strong change in the policies. We need more investment policies, we need more inclusive policies to help us overcome this gap. I vaig acabar amb dues frases que crec que són molt significatives del que és el nostre sentir. A l'inici de la Segona Guerra Mundial, el poeta Howden escrivia: «En el malson de la foscor, tots els gossos d'Europa lladren i les nacions vives esperen, cadascuna d'elles segrestada en el seu odi. Eixe és el crit que hem de vèncer». I Elie Wiesel, un supervivent de l'Holocaust, dia: «La humanitat ha de recordar que la pau no és un regal de Déu. La pau no és un regal de Déu a les seues criatures, sinó el regal que ens fem els uns als altres». Per això 60 anys de pau, 60 anys de convivència, 60 anys de treball junts, ara l'hem de projectar cap al futur. I d'ací 60 anys
més de pau, els joves europeus que estaran ací, els joves valencians que estaran ací també, que hauran fet molts d'Erasmus, que hi haurà molts de xiquets de molts de països, reconeixeran que aquells ciutadans del segle anterior, del segle XX, van tindre una magnífica idea, la idea d'Europa. Gràcies.